Hola, soc Sandra Obiol, candidata a l'alcaldia per guanyar Alcoi. Alcoi mereix un govern que tingui un projecte de ciutat ben pensat, planificat, que no improvise. Mereix un govern que busque les millors oportunitats per als alcoians i les alcoianes, que entenga que la capacitat de creativitat dels alcoians i l'entorn natural de la ciutat són una font de riquesa, no un obstacle. Des de guanyar Alcoi ho farem. Farem una ciutat ben pensada, farem per a que tots i totes tinguin les mateixes oportunitats de vida, que tinguin polítiques socials que ens ajuden a fer un Alcoi més igualitari. No ho farem perquè sabem més que els altres, sinó perquè sabem escoltar els alcoians i les alcoianes, perquè formem part d'aquesta ciutat i estem compromesos amb el benestar d'aquesta ciutat. Per això us demanem que ens acompanyeu en aquesta aventura, ara i en el futur, per fer de l'Alcoi que mereixem.